La germana vilafranquina Carmina Jiménez treballa des de fa més de 10 anys en un petit poblet de la Costa d'Ivori que es diu Comborodugu. En aquest poblet ara necessiten el suport per un projecte de menjadors escolars. Ajuda-la a ajudar. Col·labora amb la campanya de l'UP Tercer Món Mans Unides. Tots vivim sota un mateix cel. Aquí a Estocolm, a Balaguer, a Bruges, a Innsbruck, a Maó i a Comborodugu també. Cal per tothom una il·lusió. A Boston, a Ottawa, a l'Alguer, a Ciudad Juárez, a Kabul i a Comborodugu també. Tots el mateix color de pell. A Casablanca, a Sant Martí, a Roma, a Hanoi i a Berlín, a Comborodugu i aquí. Quan surt el sol surt per tothom. Aquí a Sao Paulo, a Bellver, a Guatemala, a Singapur i a Comborodugu també. Tots amb iguals deures i drets. A Caracas, a Montpellier, a Londres, a Tòquio, a Pequín i a Comborodugu també. Mereix tothom tenir un futur. A Braga, a Hèlsinki, a Haití, a Barcelona, a Bagdad, a Comborodugu i aquí.